Bona nit. Avui s'ha presentat el Congrés Reinnova. La cita es celebrarà la setmana vinent a Sabadell, una trobada per compartir experiències sobre la gestió de residus i que enguany estarà centrada en l'economia verda. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La 8a trobada d'estudiosos de Sant Llorenç del Monilobac ha reunit un centenar de persones. S'han presentat les 33 ponències que s'han fet sobre el massís en els darrers mesos. L'Institut Torre del Palau guanya el primer premi Provoquem la innovació. El guardó s'emmarca en el Fòrum Terrassa en òrbita, amb el que l'Ajuntament i Orbital 40 volen apropar la innovació a la ciutadania. Neix la plataforma en defensa de la sanitat, una entitat que plega tant a professionals com a usuaris del sector. Denuncien que les llistes d'espera s'han incrementat a Terrassa un 91% en els darrers 3 anys. El Terrassa Futbol Club ja prepara el proper partit davant del Sant Boià. La plantilla, però, ha viscut aquesta tarda una jornada més relaxada amb la foto oficial de la temporada. El president del club, Jesús Fernández, analitza per Canal Terrassa Vallès les possibilitats de l'equip de cara al play-off. Ho repassarem als esports, on també informarem d'una mala notícia. Roger Pablo deixa l'Atlètic per problemes de salut en un comunicat que s'ha conegut aquesta tarda. La jornada de dijous també ens porta a parlar d'atletisme i també de trial, amb la final de la Copa Catalana disputada a Can Sales. Sabadell acollirà la tercera edició del Congrés Reinnova, una cita internacional sobre la innovació en la gestió dels residus municipals. I aquest any la reunió estarà centrada en l'aplicació de l'economia verda en aquest sector. Sabadell acollirà la setmana que ve la tercera edició de Reinnova, el Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i el Tractament dels Residus Municipals. Serà del 27 al 29 de novembre. Aquest certamen bianual se centrarà en aquesta ocasió en el debat de les noves perspectives del sector en el marc d'una economia verda. En aquests moments on l'economia mana, de fet mana sempre, però en aquests moments és absolutament prioritària, el que necessitem és de quina manera els costos en la gestió del tractament de residus els rebaixem i al mateix temps garantim els nostres compromisos en matèria mediambiental. I per tant, l'economia verda és una molt bona oportunitat per tal de que les nostres empreses i les nostres administracions millorin els costos, però també generin nous espais i noves possibilitats econòmiques. El recinte firal acollirà els dies 28 i 29 de novembre el gruix del certamen, amb diverses ponències i debats amb experts d'àmbit internacional. A més, es coneixeran les previsions de la Unió Europea amb l'horitzó 2020 i s'analitzaran experiències d'èxit. D'altra banda, s'assignarà un conveni per la celebració d'una edició de Reinnova a l'estat de Santa Catarina, a Brasil. També es presentarà un acord per fer un diagnòstic de la gestió actual dels residus. Presentarem també un acord entre la Universitat Politècnica de Catalunya, Ferrovial, l'empresa Ferrovial i el propi consorci per tal de fer un diagnòstic de quin és l'estat actual de la gestió i del tractament de residus municipals i industrials a Catalunya i quina és la projecció d'aquesta realitat a 10 anys vista. Com a novetat, dimecres 27 se celebrarà al Museu del Gas la primera trobada d'ens locals i gestió de residus. La jornada s'adreça a responsables polítics i tècnics de tot l'Estat per posar en comú estratègies i models de gestió. I com ser més eficients en el consum d'aigua i d'energia? Aquest ha estat el tema de la conferència organitzada per la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa, una xerrada que ha anat a càrrec del catedràtic i enginyer Enrique Cabrera. Millorar l'eficiència en el consum de l'aigua perquè la despesa en energia sigui sostenible. Aquesta és la principal conclusió que ha arribat l'enginyer tècnic Enrique Cabrera en la seva conferència sobre la necessitat de ser més eficients en l'ús de l'aigua i l'energia que ha fet aquest dimecres al vespre a Diari de Terrassa. El catedràtic de la Universitat Politècnica de València també ha destacat la necessitat de recuperar els costos de les grans infraestructures hídriques com a forma de finançament del manteniment quan aquestes siguin velles. No hay que subir el agua, porque sí, hay que recuperar los costes. El agua no tiene que ser ni más cara ni más barata. Si yo voy y cojo un cubo de arriba del tejado,
No tengo que recuperar ningún coste porque llega de la naturaleza. Yo tengo que recuperar los costes que ser sostenible y tener agua de calidad en mi grifo cuesta, ni más ni menos. Y la eficiencia sirve para que pueda hacer eso con la menor cantidad de dinero posible. Tenemos que ser más eficientes. ¿Por qué? Porque cada vez somos más, porque cada vez los recursos están más presionados, porque cada vez el agua soporta mayor presión. Cabrera ha conclòs que estalviar aigua és estalviar energia i que cal ser més eficient per fer el sistema hídric sostenible. Aquesta és la desena conferència sobre el cicle de l'aigua, societat i sostenibilitat que des del 2004 organitza la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. I marxem ara fins a la biblioteca del Districte 3. I és que avui s'ha fet la conferència La roba sense ús, un residu amb valor. Una xerrada que ha anat a càrrec d'Esteve Ràfols, el president de l'empresa de reinserció social i laboral Edat L'Encant. L'acte ha estat organitzat pel Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa i s'emmarca dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. A la xerrada també hi ha assistit la regidora de Medi Ambient a l'Ajuntament de Terrassa, Eva Herrero. I Matadepera ha acollit avui la trobada d'estudiosos del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. Hi han participat més d'un centenar d'experts. A les sessions s'han presentat els últims estudis que s'han fet sobre aquest espai natural. Feia més d'un segle que els botànics no trobaven aquesta flor al Parc Natural de Sant Llorenç. Es diu Esperó de Bolós i només viu aquí, al Priorat i a la Noguera. Membres del Centre Excursionista de Terrassa la van poder documentar fa pocs mesos i s'han fet estudis genètics que demostren que l'espècie de Sant Llorenç és la baula de les tres, és a dir, que conté tots els components genètics. És una de les investigacions que s'han presentat en la 8a trobada d'estudiosos de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC. Més d'un centenar de persones han escoltat les 33 ponències, 33 estudis que s'han fet sobre el massís en els darrers mesos. Una altra d'elles explica el seguiment de la població de senglars d'aquestes muntanyes, uns 300 animals. A partir d'aquests estudis s'ha signat un conveni de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, la Universitat Autònoma i la pròpia Diputació per continuar mantenint aquests estudis i trobar un pla de gestió que sigui homologable i extrapolable a altres zones mediterrànies. El 1987 es va organitzar la primera trobada d'estudiosos del Parc Natural. Des de llavors, cada 4 anys s'ha celebrat una. Aquest dijous, Matadepera ha acollit la 8a. Des del principi, aquestes trobades han aplegat els diferents estudiosos d'aquestes muntanyes per fomentar l'intercanvi i la comunicació interdisciplinària. Històricament han estat un aparador on la societat científica ha pogut presentar els seus treballs de gestió, zoologia, botànica, patrimoni històric, ecologia i geologia. La jornada està organitzada per l'Àrea d'Espais Naturals de la Diputació amb col·laboració amb l'Ajuntament de Matadepera. Més coses. Avui s'han entregat els primers premis Provoquem la innovació, una iniciativa del projecte Terrassa en òrbita per tal d'apropar la innovació a la ciutadania. El guardó ha estat per l'Institut Torre del Palau i per la seva proposta de com fer Nadal a la nostra ciutat. El primer premi Provoquem la innovació ja té guanyador. Es tracta del projecte Nadal colorit de l'Institut Torre del Palau, que s'endú els 500 euros de premi amb què estava dotat el guardó. En total s'havien presentat a la convocatòria 5 centres de secundària de la ciutat. Per optar al premi, cada centre ha hagut de presentar una proposta per a respondre al repte plantejat, com fer Nadal a la ciutat. Prèviament, el passat setembre, es van fer uns tallers als instituts Santa Eulàlia, Torre del Palau, Nicolau Copèrnic i Escoles Badruna i Tecnos amb la participació de l'alumnat i professorat, en què els alumnes es van formar en diferents tècniques creatives. El projecte guanyador del Provoquem la innovació gira al voltant de la convocatòria d'un concurs per guarnir durant les festes de Nadal els habitatges de la ciutat. Resulta que és un concurs per decorar els balcons o cases per tota la ciutat, per així fer-la més bonica i crear una rivalitat que sigui positiva per fer la ciutat més maca a la vista. El projecte del Nadal colorit de Torre del Palau doncs ha estat el guanyador. I ara mirarem, allò dit, fem futur de ciutat, tant amb el projecte guanyador com els que no han estat guanyadors però han estat considerats, doncs, que realment construeixin aquesta ciutat del futur. I és el nostre compromís també de mirar totes les possibilitats perquè és un projecte possible
per dur-ho, si més no, doncs per què no, a la pràctica. El primer premi Provoquem la Innovació s'emmarca en el Fòrum Terrassa en Òrbita, un conjunt d'accions impulsades per l'Ajuntament i Orbital 40 per a apropar la innovació a la ciutadania. Canviem ara de tema i els expliquem que aquest dimecres s'ha presentat a Terrassa la Plataforma en Defensa de la Sanitat. L'entitat aplega tant professionals com usuaris d'aquest àmbit i la seva intenció és ajudar i treballar perquè tothom rebi la millor atenció sanitària possible. Neix a Terrassa la Plataforma en Defensa de la Sanitat, una entitat que aplega tant a professionals del sector com a usuaris descontents. Aquest dimecres s'ha presentat a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell. El seu objectiu és ajudar aquelles persones que volen presentar una reclamació per un mal servei i que per desconeixement o por no poden o no s'atreveixen a fer-ho. Que la gent defengui els seus drets. I quan dic que defengui els seus drets és ajudar-lo a presentar les reclamacions. Hi ha molta gent, sobretot gent gran, no s'atreveix a reclamar per por o perquè l'atabalen o no sé què. No, nosaltres el que intentarem des d'aquesta plataforma és escriure-li la reclamació, presentar-la i després fer-li el seguiment, que aquesta persona no se senti mai sola. La Plataforma en Defensa de la Sanitat és hereva de les mobilitzacions que els darrers mesos s'han fet davant de Mútua de Terrassa i que demanaven al govern que aturés unes retallades que malmetien, al seu parer, un servei bàsic i essencial dels ciutadans. Aquest deteriorament del servei s'ha vist sobretot en les llistes d'espera que han augmentat considerablement. Tinc uns quadres que van de l'evolució del 2010 al 2013 i les llistes de Terrassa són una mica terrorífiques. Sí, de clar. En algun cas, Terrassa està un 91% d'increment de llistes d'espera de diagnòstic. 10 operacions és una mica menys. La plataforma ha deixat clar que no vol jutjar cap diagnòstic de cap professional, però sí intervenir en aquelles esperes massa llargues que repercuteixen en la malaltia del pacient. Cada dimecres es reuniran a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell. D'altra banda, també hem de destacar que el govern català prohibirà les cigarretes electròniques a les seves dependències. La mesura afectarà edificis públics com ara escoles o hospitals. I, a més, també estudia restringir la publicitat i la venda d'aquest producte. Salut vol que de manera immediata es prohibeixi l'ús de les cigarretes electròniques a les dependències de la Generalitat i als centres sanitaris. Però les intencions del govern van més enllà i per això s'estudia elaborar un avantprojecte de llei per regular-ne l'ús en espais públics tancats i limitar la venda i la publicitat. Tot per equiparar l'ús d'aquests productes al del tabac convencional. Aquells fumadors d'aquells anys són els càncers de pulmó que tenim aquests anys. 30 anys després. No volem que es vulgui produir la mateixa situació i allò que fins ara havíem aconseguit que es convertís en una forma normal que no es fumés en els espais públics tancats, no volem que es repeteixi a través d'aquesta nova situació. A Catalunya hi ha un 1% de la població que consumeix a diari aquestes cigarretes i un 3% reconeix que les ha provat. El que ha proliferat significativament són els establiments que les comercialitzen. I avui s'ha presentat l'informe Bofill sobre educació. El document valora la situació de l'ensenyament a Catalunya i enguany es constata que les retallades han fet baixar el nombre de matrícules a les escoles bressol. Les retallades han afectat mesures que havien portat efectes positius a l'ensenyament, com ara les polítiques d'escolarització equilibrada o personalitzada. Malgrat tot, l'anuari de la Fundació Bofill recull que s'han obtingut millors resultats que fa un any pel que fa a l'abandonament escolar. Millora perquè ha baixat la tassa d'abandonament prematur, un tant per cent important. Estem en un 9, per tant, jo crec que estem en una posició molt millor que fa un temps, que fa un any. En segon lloc, millora perquè hi ha més alumnes que han assolit ensenyaments secundaris postobligatoris, que han acabat. El fet que no hi hagi oferta laboral és una de les principals causes perquè els joves hagin continuat els estudis. Malgrat la millora, Catalunya encara és el segon país de la Unió Europea després d'Espanya amb més abandonament educatiu prematur. La despesa pública en educació continua sent un 25% inferior a la mitjana europea. Ahir els explicàvem que Terrassa s'ha sumat a la commemoració del Dia Universal dels Drets de la Infància. La jornada es va celebrar aquest dimecres amb diferents activitats. Entre elles, una xerrada organitzada per l'Ajuntament de Terrassa. L'acte ha estat presentat per la regidora Lluïsa Melgares.
una conferència a càrrec de Sílvia Palou. La psicòloga i mestra d'Educació Infantil va oferir la seva ponència a la Biblioteca Central, una sessió per parlar del joc com a eina de creixement emocional. I també s'ha organitzat una activitat al Col·legi d'Advocats de Terrassa. Aquest dimecres s'han pogut veure dues projeccions. Es tracta de dos treballs al voltant de la pobresa infantil. D'una banda, Els tres llops, una feina dels alumnes i dels professors i personal docent de l'Hospital de Dia d'Adolescents de Mútua de Terrassa. I de l'altra, el documental Trencant l'espiral de la pobresa infantil, d'un equip de TV3. Després s'ha pogut seguir un debat conduït per Joan Tamayo, membre de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Temps ara, com sempre, per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, acompanyats del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb una tarda entretinguda a l'Estadi Olímpic, amb la presentació oficial, tot i que aquestes coses no s'acaben d'entendre, que les fotos, i ho fan tots els equips, un cop començada la temporada, és quan es fan les fotos oficials. Hi ha tants moviments de plantilla en tots els equips en tercera que ara sembla que està una miqueta més estabilitzada. Això també és veritat. S'han produït bastantes novetats per això, perquè a més a més hem tingut l'oportunitat de parlar amb el president sobre l'actualitat del club. Sí, sobre l'actualitat del primer equip, sobre les possibilitats que té aquest equip de cara al play-off, si hi haurà més o no moviments de plantilla, anem a explicar-ho tot seguit i anem a escoltar també el president del Terrassa. Doncs bé, Miqui Carrillo tindrà dues baixes més per afrontar el partit del proper diumenge davant del Sant Boià. Els lesionats Isaac Maldonado, Pedro García i Marc Vilallosana s'han d'afegir als defenses Mario Vittorio i Pere Segarra, que estan sancionats. Tots cinc jugadors, però, han passat aquesta tarda per l'Estadi Olímpic. I és que avui s'ha viscut una jornada diferent. Abans de l'entrenament del primer equip, el club ha fet la foto oficial de la plantilla. Hi havia tots els integrants, tant jugadors com cos tècnic, així com Àngel Pérez. El davanter, que aquesta temporada va arribar procedent del juvenil del Badalona, no té fitxa amb l'arribada de Javi González i se li està buscant una sortida. El president del Terrassa, Jesús Fernández, no ha descartat que es pugui incorporar algun jugador més abans que s'acabi el mercat d'hivern i també es mostra optimista amb les possibilitats de l'equip de cara a un futur play-off. En la liga está muy igualada, pero yo creo que los cuatro favoritos para estar ahí vamos a ser, yo creo, humildemente, sacando Montañesa, vamos a estar Europa nosotros con ella y Asco. Y yo creo que este año va a ser el nuestro. Yo estoy muy confiado, no nos ha ganado nadie futbolísticamente y yo estoy muy preparado en el equipo. Ahora en diciembre empezamos, en enero empezamos a recuperar piezas importantes como Pedro y los demás lesionados. La verdad es que yo creo que este año es el nuestro. Siempre se nos ofrecen diariamente jugadores. Lo que pasa es que nosotros confiamos plenamente en nuestra plantilla. Lo que sí está claro es que hay jugadores que disfrutan menos minutos y nosotros lo que queremos para que sea el año que viene piezas importantes es que este año disputen minutos. Hay jugadores que son jovencitos que no tendrán esos minutos este año aquí y queremos que los tengan fuera. Y si sale alguna oportunidad buena, pues se valorará. Y si no, pues yo creo que tenemos una plantilla de garantías. Més coses. Baixa inesperada al primer equip masculí de l'Atlètic. El club ha fet oficial que Roger Pablo deixa el conjunt groc i negre per problemes de salut. El davanter garenc de 25 anys ha informat en un comunicat oficial que pateix una insuficiència renal des de fa mesos i que podria derivar en un trasplant de ronyó. Després de consensuar la seva situació amb els metges, Roger Pablo ha pres la decisió de deixar l'equip de Roger Pallarols i l'esport d'alta competició per centrar-se en la seva malaltia. Les mostres de suport a les xarxes socials no s'han fet esperar, tant dels seus companys d'equip com també dels seus rivals. En el mateix comunicat, el jugador de l'Atlètic agraeix el recolzament que està rebent de l'equip, del conjunt del Vallès i també de tota la família groga de Can Sales. Com veieu, aquest any hem canviat una mica. Diumenge es va celebrar, precisament a l'Atlètic, la final de la Copa Catalana de Trial, una prova que va estar marcada per la pluja. Joan Figueres va guanyar la competició. El podi el van completar Pol Tarrés i Oriol Roca. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa van acollir diumenge la final de la Copa Catalana de Trial. Era l'última prova del circuit català que constava d'un recorregut mixt tant persones naturals com d'altres d'artificials.
Els participants havien de superar dues vegades les 5 zones del circuit en un temps inferior a les 4 hores. L'aigua caiguda hores abans va provocar que el recorregut estigués molt lliscant, tot i que durant el matí la pluja va donar una petita treva. Aquesta última prova arribava més emocionant que mai, ja que els dos primers classificats de la general estaven separats només per un punt. El maresmenc Pol Tarrés acumulava 60 punts per sobre del fins aleshores líder Joan Figueres, que va perdre la primera posició en la penúltima prova disputada a Òrrius a l'octubre. Figueres, però, va ser decisiu a Can Sales. Va encapçalar la classificació al final de la primera volta amb 16 punts, mentre que Tarrés, amb 23, només va poder ser sisè. En la segona volta, Figueres ha quedat relegat a la segona plaça, ja que un inesperat Oriol Roca s'ha posat primer gràcies a la puntuació de les dues voltes i ha acabat guanyant la prova. Tarrés no ha pogut millorar la seva actuació i s'ha hagut de conformar amb la vuitena posició. Després de Figueres i Tarrés, el podi en la classificació general l'ha completat Oriol Roca. Els guanyadors en la categoria Kids Cup van ser Arnau Ricard i Jordi Povedano. En principiants, el triomf va correspondre a l'andorrà Gaudi Vall, mentre que Arnau Crespo i Martí Aran s'han fet amb la victòria en l'Avi Infantil respectivament. Eloi Palau ha estat el vencedor en categoria cadet. Més coses. La Federació Espanyola d'Atletisme ha donat a conèixer el rànquing per clubs, una classificació que surt dels punts assolits pels atletes en els campionats d'Espanya de les diferents categories. La Unió Atlètica Terrassa ha sumat aquesta temporada 18 punts, situant-se en el 21è club català i a la posició 128 a tot Espanya. L'ascens de la UAT es deu sobretot a l'actuació d'atletes com Gina Stephens, que en el Cross Ciutat de Mataró, disputat aquest passat cap de setmana, va pujar al segon esglaó del podi en la categoria cadet. Amb aquest segon lloc, l'atleta garenca suma ja 14 punts en la lluita per ser seleccionada amb Catalunya per disputar el Cross Internacional de Goibar, que tindrà lloc al gener. Seria la seva primera convocatòria amb la selecció catalana. En el Cross Ciutat de Mataró també cal destacar el segon lloc aconseguit per l'equip femení juvenil de la Unió Atlètica Terrassa. Doncs no deixem l'àmbit de l'atletisme perquè la pluja va fer la guitza aquest passat cap de setmana en una nova edició del cross escolar que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa a les pistes de Can Jofresa. Tan sols es van poder fer 4 curses, les corresponents a les categories juvenil i cadet, tant masculí com femení, de dissabte. La resta de proves del dia es van haver de suspendre. L'organització també va decidir anul·lar la competició de primària de diumenge per la previsió de fort risc de pluja. El proper diumenge 1 de desembre, des de les 9 del matí i fins a la 1 de la tarda, es reprendrà el cross escolar amb la resta de categories. Noies de Can Jofresa. I acabem amb un apunt d'hoquei, perquè aquesta tarda s'ha jugat el segon partit amistós entre les seleccions sub-21 d'Espanya i d'Alemanya, Òscar, i amb un resultat força positiu, empat a 3. L'altre dia parlant de la derrota per 3-4, aquest cop empat a 3. Ara s'atura la selecció sub-21, hi ha jornada de Lliga aquest proper cada setmana i després sí, la setmana que ve, concentració a Madrid de cara a preparar aquest campionat del món. Doncs una jornada de Lliga que de ben segur ens explicaràs aquí dilluns amb tots els resultats i les incidències que s'hagin produït. Sí, perquè després hi haurà una aturada forta de l'hoquei herba, ja fins al 2014. Doncs bé, demà més coses. Joan, que vagi bé. Vinga, adéu-siau. El restaurant Capritx conserva un any més la seva estrella Michelin. La guia gastronòmica ha renovat la seva confiança en l'establiment terrassenc i ja en són 4 anys consecutius. El restaurant, regentat pel xef Artur Martínez, ofereix un menú de degustació que reivindica els productes de proximitat i també els sabors tradicionals de la nostra comarca. El Capritx és, doncs, l'únic representant del Vallès Occidental amb una estrella Michelin. A més, aquest any, 5 establiments catalans s'han obtingut aquest cop i per primera vegada una estrella. Suposo que era vocacional, però havia de néixer. Jo ja venia d'això, Som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies a l'Espai G d'Art. La galeria acull una mostra de pintures de l'artista Rosa Torres. Amb aquestes obres i amb el tema electrònic performers d'aire arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.